Bueno, família, avui pensem que és important explicar un tema que mos foten la pèl, que com sempre mos desinformen, i pensem que el nostre canal de televisió és important per a poder aportar la veu de la ciutadania i que no siguéssim titelles, ni que siguéssim manipulats, ni... Bueno, què mos fan? Bueno, pues, anuncis que apareixen per aquí per allà sobre la mobilitat del territori. I abans tot això pues, ho explicàvem a plau de carretera, però ara, com ja no tenim carreteres, pues, mos ho toca explicar aquí en este plató mig improvisat. I mos anem a explicar mobilitat sobre l'AP7, los accidents que se produeixen, després, los motius perquè hi ha aquests accidents i majoritàriament de qui, com són les morts, les accidents mortals que hi ha a l'AP7. També vos explicarem les gràfiques sobre vehicles, tant de ventes com de mobilitat. Hòstia, parlarem aquí de tot. Bueno, però ho hem de fer curteta. Sí, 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 perquè si no... Si vos pareix, anem a la primera diapositiva. Bueno, primer que res també, per què avui parlem d'això? A veure, avui parlem d'això perquè aquests últims dies estan sortint, sobretot campanya electoral, i ara s'estan posant tots la medalla de que jo faig el tercer carril gràcies a mi, de que ara hi haurà un accés a la comarca del Montsià perquè jo ho he aconseguit i els altres no han fet res. Ara un altre t'agafa i te fa unes declaracions dient que tota la vida s'irà a pagar per usar. Ole, anem a explicar una miqueta de què va tot això i invertir una miqueta de temps en algo tan important com la teua butxaca, tan important com, per exemple, una informació que des del nostre equip hem treballat sense cap interès econòmic de modificar cap xifra. Tot això ho podreu trobar-ho, totes aquestes dates estan publicades, lo que de vegades no invertim. Invertim temps a veure si el Madrid fitxa a Dembélé o en paper, l'altre la gent... Silvent, mos interessa més. La gent que mos vulgui seguir, que sàpiguen que està al canal de Twitter que es diu Mai Més, i allí estan, igual que este vídeo que es pujarem allí, també estan els gràfics i de més xifres, que nosaltres vos ho expliquem d'una manera, però d'altres ho modifiquen perquè vos quedéssiu en el que nosaltres no volem que se quede, perquè moltes vegades te diu no és sostenible, els accidents que hi ha, la recaptació que es fa, doncs bueno, aquí vos ho farem en bastant números i bastant, intentem ser bastant exactes en les xifres. Però tot es comença per una cosa que vos diem. Hi ha un interès des de fa molts anys premeditat per a privatitzar l'espai públic de les vies, o sigui, les carreteres. La mobilitat és on està un gran negoci. I aquí ja està una associació que es diu la Seopan, on són les constructores i les concessionàries. Per tant, no estem parlant de quatre desgraciats, ni... no, estem parlant de gent que mou el país i maneja els polítics com a titelles. Per tant, no és una tonteria, sinó és algo molt important. Anem a per la primera gràfic. Aquí tenim la intensitat mitjana de vehicles. En el tram Salou, la Jonquera. Estem dient que més o menys de meitat Catalunya, per amunt, perquè d'aquí per avall les gràfiques no són tan exactes. Aquí podeu veure els anys. I aquí tenim... Comencem del 2005, si a la millor la imatge... La intensitat dels vehicles. Si vos fixeu, els del 2005, 2006, 2007, aquí va haver un pic que va superar els 60.000 vehicles. Se suposa que van ser uns 63.000 o així. Vale? I a partir dels anys de la crisi va començar a haver una forta baixada del nivell de vehicles. És a dir, la gent al no treballar, la gent al no consumir, doncs la ralentització fa que baixen els vehicles fins al 2013. A partir d'allí torna a reactivar-se l'economia del país i torna a haver la mobilitat. Hem ficat aquest gràfic perquè
Este tram és el que més o menys se veuen més bé les dades. Parlant del tercer carril? No, el tercer carril se fa... Aquí, el 2011. Ah, el 2011. Però el tercer carril estem parlant des de Salou fins a la Jonquera. O sigui, el tram que se va alliberar justament al 2008. Però aquí, aquí el que podem veure és la gran crisi econòmica que va haver. O sigui, arribem en un moviment brutal de les empreses al 2007 i com la situació econòmica es comença a baixar, quan ens diuen a vegades que l'economia va en tipus one, olades, doncs aquí ho estem veient, com pega una gran baixada i arriba al 2011, 2012, 2013, que anem per sota. O sigui, que vas com si diguéssim, estem parlant de xifres. Aquí al 2013 vam tocar a fons, vam tornar a remuntar i justament al 2019 mos va vindre la... Mos ve la pandèmia, aquí mos ve la pandèmia, però donem un compte, la pandèmia i el 2013. Imagineu la situació econòmica de com estàvem tots perquè pràcticament un país parat, sense mobilitat apenes, estàvem quasi així al 2013. 5.000 vehicles aproximadament. Bueno, total, que se recupera l'economia i l'última dada que tenim és del 2022, on podríem calcular una xifra de vehicles d'uns 68.000 vehicles diaris per l'autopista. Estem parlant que s'havia guanyat el que s'havia calculat, perquè quan se va fer el tercer carril, se va fer comptant que el 2006-2007 aquesta xifra cada any aniria incrementant-se un 2%. Quan se va construir el tercer carril per a saber que funcionaria econòmicament, Magdalena Álvarez va signar un document conforme des d'aquí continuaria a anar muntant. És a dir, en un tercer carril mos quedàvem curts, perquè teòricament la xifra ara seria per aquí. Per tant, ni es va fer bé la feina... I un contracte que deia que encara que no passés els vehicles, sí, la concessionària igual s'asseguraria el nombre de vehicles de pas. O sigui que mireu, aquí tenim que ficar un quadret roig, aquí un altre quadret roig, així suficientment, per dir que igual estàvem pagant a la concessionària. Però que cada any aniria muntant. Correcte. Estem parlant de que tot aquest increment d'aquí, en roig que estiria, són els 3.000 milions que ha demanat Abertis, que de moment n'ha cobrat 1.000. De moment. De les nostres butxaques. Afortunadament, el 2019 vam poder alliberar la P7, el nostre tram, sí, i el 2021, doncs, el reste. Des del panel de control volíem fer un incís. El tercer carril es va construir els anys 2009-2010 i va entrar en servei el 2011. Llavors, les dades de trànsit del 2007 i del 2022 són semblants, però el que no és semblant és que el 2022 tota l'autopista té un carril més que el 2007. O sigui, ara on el tram que ara hi hagi tres carrils a l'autopista, el 2007 només en tenia dos i tenia els mateixos vehicles que ara. I a més, recordar a la gent que tots aquests anys hi havia unes cues i unes retencions brutals per a pagar el peatge. Això poca gent se... Ja no me'n recordem. No sé, a quin sobretot, any... Perdona, a quin any estem parlant que va arribar des de Martorell? Hi havia un any que vaig veure 75 quilòmetres de retenció. Sí, un any va arribar fins al peatge de l'Hospitalet. Sí, bueno, però això, com a lloc de sèrie de pagament, sabeu sí, que no... Sí, no me'n recordem. Josep Maria, no sé si tinc el... Vale. Este és el tram Salou-Lo-Papiol... el tram Barcelona, recordeu que tots els que fíeu servir la P7, recordeu aquella jugada que fíem, quasi tots fíem, que entràvem a Salou, sortíem a Torredembarra perquè diuen que era gratuït i a Barcelona, òbviament quan arribaves a prop a Barcelona no es pagava, era un peatge a l'ombra, és a dir, que tu no pagaves però la concessionària igual ho recaptava. Pues bueno, aquí tenim les dades d'aquest tram des de Salou fins al Papiol i bueno, pues, també indica que el 2007 va arribar al màxim i poquet a poquet la crisi, el que hem dit fins al 2013, i el 2020... Pues... És un gràfic semblant
però en una quantitat de trànsit que és més detallada a on se veu. Recordar i recordem tots que cada any, i sobretot l'últim any que es va pagar este tram, Abertis va ingressar de diners de l'Estat en conseqüència de les bonificacions que estaves fent referència, igual dels vehicles que feien aquell bypass o dels vehicles pesats que se'ls va obligar a anar, de la quantitat de 107 milions d'euros, a banda dels 650 que ingressava de les nostres butxaques que pagàvem generosament quan hi havia finalitzat el contracte. Passes de gràfic. El Papillon Montmeló, la zona, diguéssim, de Barcelona, principi final. La que sempre ha sigut gratis, vols dir? La que... Està sigut alliberada des del primer moment, però alto, alliberada en un peatge a l'ombra. O sigui, bueno, o sigui que igual... només pagàvem els que estàvem a les puntetes, per dir-ho. El rovell de l'ou, el rovell de l'ou, però això passa. No vos penseu que només passava la peseta a Barcelona, també passava la peseta a València, també passava a Lleida a P2, sí, a Saragossa. Normalment a les ciutats no se pagava per anar a autopistes, però en realitat hi havia un peatge a l'ombra, que això no ho expliquem mai. Però estem parlant de quantitats que eren 120.000. O sigui, el trànsit és brutal, eh? Sí. Estem parlant... És que allò és... Però donem en compte que aquí la crisi no va fer tanta afectació, perquè era una zona que no tenies més remei que tindre mobilitat. Donem en compte que la diferència no era tan gran com repercutia en tot un tram tan llarg com era als altres llocs. Aquesta gràfica sembla que sigui com bastant plana, no? Sí. Sí. No se'n va dels... entre els 100 i 120.000 vehicles. No se li nota ni la crisi, ni se li nota la gratuïtat de l'autopista. Sembla que bueno, sigui... una cosa que es nota és la pandèmia. Bueno, perquè estem parlant de que tot està pràcticament centralitzat a les grans ciutats. Bueno, la Jonquera, el tram final de la P7, més o menys aquí sí que baixa, perquè clar, estem fent el gràfic més llarg, la distància més llarga, densitat mitja de vehicles, 50.000, hasta los gairebé 60.000, però penseu que en aquest tram són de 3 carrils per sentit. Sí, i aquí hi ha que fer un incís. El 2013 és quan se fa l'acord, que es diu el model Girona, on van obligar sí o sí a passar tots els vehicles pesats. És a dir, que aquí la crisi la van recuperar per obligació. Correcte. O sigui... I possiblement... Aquesta pujada d'aquí, la que veu, és pel transport de vehicles pesats que van ser obligats a passar per l'autopista. Aquí venim al tram nostre. I el nostre tram què? Hòstia. Vinaròs Aldea, Aldea Sud, diguéssim. Estem mirant xifres. Aquí han baixat en picat, eh? Aquí és esgarrifós, perquè van i diuen, bueno, és que allí no s'han fet més carrils perquè realment no hi ha tant de trànsit. Realment... Estem parlant de que el 2006-2007 aquí el màxim que passaven eren 20 i algo, 20 i molt pocs. Per què? Perquè la Nacional 340 cada vegada va anar augmentant. Aquí va baixant, es comença a baixar, una remuntada al 2010... Es van posar en servei les variants, no? Es van posar en servei les variants de l'Aldea, de Vinaròs... Aquí encara no. Sí, sí... El 2009, me sembla que va ser. Sí, sí, pot ser que sí. Mireu una cosa, tenim un gràfic de l'índex mitjà de vehicles de la 340, quan vam començar a tallar les carreteres, o sigui que el 2015, i mos dia aquell gràfic que la intensitat mitjà de vehicles era de 23 vehicles, per ser exactes. 23.000? 23. És que aquesta xifra s'ha de quedar. Que passaven cada dia per la 340. És a dir, que passaven tants de vehicles per la Nacional 340 com el 2007... Per l'autopista. O com el 2021 per l'autopista. Ja estem parlant d'una carretera que tenia un carril per sentit. 2009 la variant de l'Aldea, però és que després va entrar en funcionament la variant de Vinaròs, sí, que també va fer...
que molts vehicles anessin per la mateixa. Què mos passa a partir d'aquí? Mos passa que les xifres dels morts a la 340 estaven parlant de 14-15 morts només a les Terres de l'Ebre. No estem comptant que els nostres companys de Vinaròs, la gent del Maestrat, també tenia 14, 15, 17 morts anuals. 30 i pico morts en el nostre tram de quilòmetres. O sigui, que les nostres xifres eren esgarrifoses. La gent ens pregunta de si la gratuïtat de l'autopista ha afectat els accidents que hi ha des que és gratuïta. Des que és gratuïta... Hòstia, molt bon gràfic aquí, a més. Mira, això és l'índex de mortalitat a l'AP7. L'AP7, claro, si sortiguessin els gràfics de fa 45 anys, hi hauria un gràfic que no és que tocaria aquí, és que tocaria possiblement quasi hasta la lluna, perquè tenim un gràfic d'una mort als Alfacs de 200, més de 200 persones. I claro, això no es feien aquells gràfics allà abans. Al cap d'uns anys, quan ja es va desviar el trànsit d'aquell tram, va hi haure un altre accident d'autobús, a l'altura de la Ràpita també, de 14 a 15 morts que eren jubilats. I al Canar també em sembla que serà 2017 o així, un accident en 5 morts. Vull dir que les xifres de vegades poden quedar també molt, molt esgarrifoses. I anem veient els gràfics i aquí, el 2016, tenim una gran muntada. Recordar el quilòmetre 332 a l'altura de Friginals, que és un tram que per a nosaltres té la seva importància, que el detallarem després, però la xifra se dispara perquè aquí van lleure 13 nenes que van morir. I el que hem de mirar, la gent que m'ho seguixen, és que el 2010, 0,26 morts, 2022, o sigui l'any passat, 0,30, bueno, més o menys els nivells d'accidentalitat en mort, és el mateix el 2010 que el 2022, però resulta que el 2022 aquí s'ha produït l'alliberament de la P7. L'1 de gener. L'1 de gener, correcte. Han passat la pandèmia, han passat tot el que sigui, però mos deixem el 2022 quan hi ha aquesta pujada d'accidents mortals, però molts accidents mortals no han sigut en vehicle accidentat. Ha sigut atropellaments. Això ho vam agafar i ho vam detallar-ho, inclús ho vam portar-ho en una denúncia, perquè vam voler fer hincapeu com era possible que d'estos, esta quantitat d'accidents, n'hi havia 11 que havien sigut per atropellament a una autopista. O sigui, se tenia que analitzar el per què. O sigui, hi havia gent que anava a caminar a l'àrea de servei per fer consumicions al bar. Estem parlant de que van lleure, me sembla que una o dues persecucions que va acabar en un accident mortal. Hi ha que recordar que va lleure gent que va morir estant parats en una retenció perquè el servei de grues no està funcionant com hauria de ser, com era abans, perquè recordar tots que quan hi havia un accident, en mitja hora tenien obligació de tindre retirat el vehicle. Ara poden passar hores i el vehicle continua estant allí i tu estàs en una retenció i te ve un vehicle que a la millor no controla o a la millor té 40.000 tonelades que arrastra i una frenada o una distracció fa que morgui gent, com així ens ha passat. O sigui, que en aquella mortalitat... Aquí la gent veure... es pregunta de si l'AP7 té un índex de mortalitat superior a la mitjana o inferior, o com el té. Bueno, a veure, penseu una cosa. Les autopistes són vies ràpides, són més segures, perquè el que sempre m'ha explicat, que per una carretera nacional una sortida d'un vehicle o invasió del carril té sentit, és pràcticament la mort segura, perquè trobes un vehicle que ve de cara. Imagineu un vehicle 90, l'altre 90, doncs és com un cop a 180 per hora contra una paret de formigó. Doncs bueno, en l'alliberament de l'autopista, tot el trànsit de la 340 el passem a una via més segura, que són les autopistes,
de cop l'accidentalitat a les nacionals, inclús fins a la C12, també ha baixat, en picat. I si ens fixem a les Terres de l'Ebre, els llocs on hi ha més morts són a les vies provincials, després arribaria la P7 i per últim la Nacional 340 en un índex de mortalitat molt baix. Aquí tenim la gràfica del trànsit interurbà, aquí tenim el 23% és a P7 i la resta són vies de Catalunya. O sigui que quan diem que sempre era la P7, de matí les notícies de la P7, penseu que també hi ha altres vies del país, per lo que sigui, els mitjans de comunicació tampoc se fixen massa en la mobilitat. O no li volen donar la importància, perquè quan hi ha un accident o una retenció a l'AP7, estan fent, possiblement, que és el que nosaltres diem, hi ha una intencionalitat de que tingues en alerta que ha passat a l'AP7, com si tot passés a l'AP7, on s'ha demostrat que no hi ha tants d'accidents, inclús hi ha més accidents a lo que són a les ciutats, o accidents de motos, per exemple, de motoristes, que els que han llegut de morts a la P7. Però estem parlant d'un trànsit molt elevat. El que passa és que ara analitzem que la P7 és la via de comunicació entre del corredor mediterrani. No podem comparar aquí la P7, per exemple, i la C32, perquè no té cap sentit. Això que veiem aquí al costat són quantitats que podríem estar parlant de 7.000 milions de quilòmetres, i estem parlant que això estem en 32.000 milions de quilòmetres de circulació. Per tant, les xifres són molt, s'utilitza molt el vehicle i la facilitat de poder passar, si comptéssim això en hores, ens esgarrifaríem de les hores que estem dins dels vehicles exposats a l'accidentabilitat, perquè quan estàs dins tens un risc de que pugui passar. Per tant, en estadístiques no seria tan gran, el que passa és que nosaltres sempre lluitarem perquè sigui zero. Llorenç, ens pregunten aquí, no consideres que una carretera que només té 300 quilòmetres de longitud, que una quarta part del trànsit del país passi per aquesta carretera? La xifra és brutal. Estem parlant de que és el corredor del Mediterrani, realment. Estem parlant de que vertebra tot el territori i el seu recorregut és impossible que en tant de quilometratge no n'hi hagi molt més. Qualsevol incidència, que n'hi ha moltíssimes, però clar, si analitzes el trànsit de vehicles i de més, és bastant segura. El que és fort, sapiguem que és una via tan utilitzada com no hi hagi, després d'haver passat 50 anys, no hagin agafat i hagin dit anem a fer-li una posta a punt real i anem a actualitzar-la. Anem a mirar quina senyalització fa falta, anem a mirar-li realment quines mancances té, perquè, clar, ens estem basant en una carretera feta fa 50 anys, que fa 50 anys devia ser l'hòstia, perquè recordar que anàvem en vehicles, a veure, anàvem... 600 o 600, o 900 i demés. I en el Citroën en dos cavalls. El que passa que també van passar de velocitat màxima 100, 120, i ara qualsevol vehicle t'agarra 180 sense... Bueno, però t'agafa un 180 però no et pot agafar, perquè estem Correcte. Recordant que ens han reduït la velocitat. Correcte. I ara hi ha molts de trams a 100. I a la P7, al nostre tram, està Salou, només hi ha dos carrils, això implica que més o menys un carril és per a vehicles pesats, l'altre vehicle per a vehicles lleugers. Això que fa? Molts d'avançaments, molts d'adelantaments, frenades, retencions, i en este impàs, doncs, accidents. Doncs, gairebé... Ens està dient Pau que a l'altura de Benicàssim tornen a llaure los conos. O sigui, és, a veure, és molt fort que estem utilitzant eines de fa moltíssim anys, quan los conos, que fàcil és que un vehicle lo pugui tocar
o lo mateix vent lo mogue i ficant un perill. O sigui, mira, si no poden haver hi hagut coses que milloressin encara una senyalització. Però mira, mira lo que mos, avui mos ha dit la 340 Benicàssim. Lo de la 340 Benicàssim és una zona sempre, no direm un punt negre, però sí concentració d'accidents, perquè són zones elevades, muntanyes, això implica vehicles que poden anar de baixada a alta velocitat, de pujada a ralentí, accident per al camps, és una zona de turisme, o sigui que este temps la 340 Benicàssim pues, té una sobrecàrrega també de trànsit. Veia més segura? Pues, la P7. I és curiós com més o menys el trànsit al nostre territori és semblant al de València, al del País Valencià, però sempre sí que encapeu en l'alta accidentalitat en la P7 a Catalunya, com si al País Valencià les dades no foren més o menys les mateixes, en dos carrils. Sí, sí, perquè recordar que el que és la, l'autovia que fa fins a l'aeroport de l'Abuelo, la baixada del trànsit ha sigut brutal, perquè aquella autovia s'ha quedat molt obsoleta. És diferent de la set que tenim aquí entre Hospitalet i Altafulla, perquè penseu que per agarrar la set a l'aeroport de l'Abuelo ens toca anar cap a dins, però després torna a sortir, o sigui que la gent continua per la P7 en aquell tram. Ens pregunten de si els accidents que hi ha a l'autopista si segueixen algun patró. Bueno, els accidents... Hòstia, molt bé. Accidents bueno, repetitius. Tenies preparat? Sí. Està l'equip tècnic que ja mos ha colat este gol. A veure, sobretot els accidents sí que són repetitius. A veure, estem parlant que l'autopista en aquell moment quedava en una gran cuneta que era el que delimitava la separació. Aquell altre carril que bon recordeu que han baix, si hi ha una carretereta, un caminet que va per les vores, hi havia un gran desnivell, perquè en aquells anys el que se pretenia era que la recollida d'aigua desviar-la. El que ens ha passat és que aquella gran diferència d'altura el que provoca és quan qualsevol vehicle a la millor pot pinxar o pot passar un jabalí per davant o qualsevol cosa o distracció. Però mira, minuts abans de les 5 de la matinada. Josep Maria, pot ser cap atràs, l'altre? Sí. L'altre accident? És el mateix. Ah, és el mateix? Normalment, tots els camions que surten de la via en este tram des de Vinaròs a Estamposta, diguéssim, se produeixen de nit. De fet, un accident mortal va ser un camió que va sortir de la via i va xocar a un pont d'Ulldecona. Este tram és el tram mig, diguéssim, tots els vehicles que pugen de València fins a Barcelona este lo tram mig. És un tram molt llarg, pràcticament recte. I què passa? Que quan conduïssis un vehicle, si vas per una carretera i et veus llums, sortides, vehicles que venen en direcció o demés, què fa? Que el cos estigui més atent. Este tram, per desgràcia, no hi ha res, o sigui, has de conduir i no pots parar ni a cap via de servei, àrea de servei, àrea de descans, ni res, estàs obligat a continuar. A més, este espai, si tu el mires des del plano, sembla com que és completament recte. En canvi, quan tu estàs circulant per allí, te'n dones compte com va fent una siga-saga, a veure, ja... una curvatura que diuen que en aquells moments se feia perquè la gent no s'adormigués. Claro, estaves parlant de que està a 184 quilòmetres de Barcelona i a 184 quilòmetres de València. Estàs en un lloc que pot ser de baixada o d'agotament. Però, claro, estem parlant de que tens una cuneta que si te'n vas baix, volques. Estàs en un lloc on possiblement si pots deixar la imatge aquesta, el pas dels animals és brutal, perquè estem parlant que eren serres. Vaig anar-hi l'any següent de l'accident de les nenes, vaig anar a la mateixa hora
a ficar un ram. I en aquells moments vos puc garantir que era esgarrifós. Eren que si conills, que si jabalís, tot el que anava movent-se per allí, i vos dic que temor no en tenia. El que sí que tenia era indignació, ràbia, de pensar que un any després estava a un lloc on havien perdut la vida tantíssimes persones i on es començaves a donar-te en compte que la separació dels carrils, estem parlant de que un vehicle que fa un camió 3 metres d'altura? No, fa 4. Fa 4 metres d'altura. I aquí podem veure 2,5 d'ample. Una separació d'altura que quan tu ja fas este desnivell d'aquí de baixada, el que te fa és volcar. No te protegeix d'aguantar-te. I això és una mort segura. Però mira una cosa. Passa Salou i en l'ampliació que van fer de 2 carrils a 3, això va desaparèixer i aquí van ficar una... blocs de formigó. O sigui, pràcticament és impossible que un vehicle pesat, al sortir de la via, arribi a l'altra banda. És que els blocs són més alts que la roda. Aquí que vos fixem que la de Valla només n'hi ha una. Mira la carretilla, quasi, sí, que és de l'altura. Però, si mos fixem per l'altra banda, no hi ha Valla. O sigui que si per aquí ve un vehicle i surt de la via, pràcticament pot arribar en aquesta part. Com aquí. O al revés, o este vehicle que anava en sentit d'este, passa... Quan va ser l'accident de les xiquetes de València, l'autobús va fer un zigzaga i va fer cap a l'altra banda de carretera i un cotxe que anava circulant per aquí va impactar, a part de l'accident, va impactar contra l'autobús. O sigui que les mesures de seguretat són les dels anys 70. Però bueno, si vos doneu compte en aquesta imatge, també podeu apreciar l'altura que hi ha de desnivell. Fa més de 25 anys atrás, fa uns 22 anys, al quilòmetre 332 vaig a Vidia. Vaig fer una junta culeta i en aquell tram me recordo que vaig cridar que vingués la grua i vaig agafar i a les nenes i a la dona les ho vaig fer que s'apartessin. Era una rampa brutal, un desnivell brutal, li vaig dir aparteu-vos, que no sigui que passi alguna cosa, anem un pac a baix. I me'n recordo que quan va vindre la grua me va agafar i me va dir, diu, has averiat el lloc dels accidents. Dic, hòstia. Diu, només dir-te que aquí s'ha mort moltíssima gent i aquí ha sigut el lloc on hi ha moltíssima gent que ha averiat, que ha accidentat. I bueno, dic, i per què és això? Diu, ah, no ho sé. Ningú ho sap, però tots ho saben. Inclús recordar que l'alcalde de Freginals, quan va veure l'accident de les nenes, mos va agafar i mos va dir, senyors, això és un punt negre. Què va passar? Immediatament, algú li va dir que picar per telèfon i va tindre que desmentir-ho. Després a la connexió de 324 ja no va sortir, però penseu una cosa, estem dient que hi ha una alta sinistralitat entre el tram, entre Amposta i Vinaròs, que està a Catalunya, i ara tindrem, penso una cosa, en l'ampliació que diuen que faran a 3 carrils de l'AP7, l'ampliació justament s'acaba Amposta. Bueno, diem l'aldea perquè Amposta està a l'altra part. No és Amposta, és l'aldea. És l'aldea. O sigui, que del tram d'Amposta, tot complet, Freginals, Ulldecona i demés, seguirem en els 2 carrils per sentit. O sigui, aquests accidents tornaran a estar vigents. A qui li podem dir la culpa? A un transportista que fa la seva feina o a uns polítics incompetents que se pensen que Catalunya encara acaba a l'Ebre? Pues, si fem els 2 carrils, els 3 carrils per sentit, sí, almenys intentem allargar el màxim possible i arribem fins al terme de Vinaròs perquè el dia de demà el País Valencià també pugui fer 3 carrils per sentit i empalmar una via en l'altra. Però la limitació, teòricament d'ells, és pel pont. Si tu vas i dius que el pont no el desdobles, pot hi haure 3 quilòmetres o 2 quilòmetres que no sigui un altre carril. Però a continuació, continua fent-lo. Perquè hi ha que recordar que durant molts anys l'autopista acabava a Amposta perquè era el lloc on estava el pont, que és on hi ha un increment brutal del cost. Però bueno, si tu no fas aquell tram desdoblat en el pont,
lo fas a continuació i allí sí que fiques una senyalització d'alerta. I després pensa una cosa. La separació. El radar. Que més recapta. No estic parlant de Catalunya, no. De tot l'estat espanyol, el radar que hi ha entre Ulldecona i Amposta, el radar de tram. Bé, doncs si recaptem tant d'este tros, d'este tram, perquè hi ha accidents, tindria que ser de lògica que per evitar aquests accidents l'estat invertigués part de lo recapta en un tercer carril, però sabeu que no hi ha nivell o no sabem què passa per a que tot s'acabi a l'aldea. Per què també estem aprofitant aquest moment per dir-ho? Perquè és el moment que ara, en campanya electoral, tots s'hi fiquen la medalla. És el moment que ara és l'accés del Montsià que nosaltres portem des del 2015 reclamant. Reclamant un tercer carril, però sobretot reclamant com aquí. Cotxes que donen voltes de campana al caure la cuneta pels desnivells. No hi ha hagut recentment un accident aquí, també, en aquest punt quilomètric, sí, però que en vez d'afectar un vehicle passat. Estem parlant que hi ha un desnivell igual de 2 metres, 3 metres d'altura i una vedada però sempre, és la mort. Si vos fixeu, este tram, la majoria d'accidents són de nit o matinada. Se poden prendre mesures. Per exemple, per què no se fa una zona il·luminada, llums, en un petit tram d'un quilòmetre o dos, això fa que tu, quan conduïsques, aquesta monotonia que es fa en aquest tram de 25 quilòmetres perquè no hi ha cap entrada i sortida, el cos reacciona i possiblement evitaríem una relaxació dels conductors i possiblement també s'evitarien alguns accidents. I no passaria res per ficar unes llums. I les proteccions de les valles? Estem parlant que tu, al pont penjant, o sigui, als ponts no hi ha una protecció com la que hi ha quan tu hi ha un pont en un tren. Quan hi ha un pont en un tren, ja intenten assegurar-se que ningú pot caure. Ja està bé, però tu, el creuament del riu és perillós. Les barrancades que hi ha són perilloses. O sigui, estem parlant de que pràcticament tenim el mateix que fa 50 anys. Les caigudes per motoristes, per cert que a Ulldecona va haver un accident en un motorista, no va veure ningú, i per desgràcia la família no ha pogut atestigar que va ser per alcans d'un... Sí, perquè donava que havia sigut, no una caiguda, sinó podia ser que havia hagut algú que hi pegués un cop. Alcans entre camions... Quants de vehicles... Aquest és molt comú, aquest. Actualment per la... Però passa molt sovint, que hi ha una retenció, estan parats i hi ha un encalç i el darrere... També molts de camions, és veritat que distàncies de veritat no en tenen, però també és veritat que molts vehicles, turismes, fan maniobres brusques, fan frenar el camió, el que hi ha detrás no té la distància de seguretat i... Això estem parlant que un 30% del trànsit d'una autopista és vehicle pesat, perquè realment no existeix el que s'havia prometut d'un corredor del Mediterrani que és ferrovial, que s'alimenta. O sigui, el camió mos té que portar el menjar, el beure, tots els productes. O sigui, la feina del transport és bàsica. O sigui, tampoc s'ha de criminalitzar perquè són necessaris. A més, estan treballant. Sense els camions, o sigui, quan abans sortia el gràfic, el 80% d'aquell gràfic del moment de la pandèmia era el transport que ens portava. A la 340, dels 23.000 vehicles, vora 5.000 eren camions. O sigui, pues, és considerable. Però clar, és que el que diem, si també tenim unes vies de tren que no poden passar mercaderies, pues, l'aliment, fruites i verdures que ens porten des d'Andalusia o des del continent africà han de passar per aquí, sí o sí. El que s'hauria d'estudiar, això dels alcances entre camions o entre autobusos i cotxes, s'hauria d'estudiar a veure si des del 2014, 2015, que estan obligats a portar el sistema aquest electrònic per evitar això, com és que hi ha tants accidents d'aquest tipus? A veure si es desconnecten o què passa. Hauríem de parlar amb professionals del tema per saber què està passant, que aquest sistema falla. També tenim que dir que el món del transport està tenint
una afectació molt dura en el que és que hi ha una falta, una mancança de professionals per estar ben pagats. Arriba un moment que han agafat i han accedit a un mercat de xòfer en una falta d'experiència i en una necessitat, perquè, a més, ha agafat que a Espanya han deixat de llaure molts d'autònoms que haven, on ha passat a que molts són empreses que treballen en un altre país i treballen aquí i no ens importa d'on són, però sí que ens interessa que hi hagi un nivell de professionalitat i possiblement no estan ben pagats i aquí haurien d'agafar i ficar una miqueta de pressió, perquè este món del transport, que moltes vegades, com aquell qui diu, mana i juga en els preus dels productes perquè fan una afectació, realment s'ha quedat perquè hi ha un holding de grans empreses que estan manant del mercat i s'han carregat i, com aquell qui diu, tenen a preu de base, en un preu molt, molt baix, a un xòfer en unes condicions... Que viu el camión, que viu el camión. Viu el camión. Mira, una plataforma logística molt important aquí a Espanya, que molts de vehicles los matricula a Portugal, us podeu fer la idea que és, els fa falta transportistes, perquè no troben transportistes. Solució, quan troben un transportista, el que fan és que els importa més el vehicle que no el professional que porta el camió. Llavors, automàticament fica el camió a tot riesgo, seguro tot riesgo, i si hi ha una incidència que un camió té un accident o de més, automàticament els camions, com són nous, el seguro li torna a pagar un camió i l'empresa continua i la vida d'aquella persona, pues, per ells és una vida més sense donar-li massa importància. Per tant, sí que possiblement el que es tindria que fer és persones que estan, a més, portant-nos el gènere, estan valorades, ben pagades i, sobretot, també un control. Té que hi haurà un control. El control que el mateix demanem per a tots, inclús el demanem per als oficials, o sigui, pels agents, inclús pel món del funcionariat. Sí, senyor, perquè no hi ha controls de drogues i alcohol en tots els àmbits. A mi me pot operar un senyor, un cirurgià, que a la millor, jo no sé en quines condicions està. La carretera té que estar molt controlada, però en si, tota la vida també. Però mira, quan parlem de les inversions a les carreteres, tenim el cas que estem veient a l'àrea servei de Benicarló, que les dimensions de l'àrea de servei aquella és dels anys 80 o de més. Què passa? Que el trànsit de vehicles ha pujat moltíssim, sobretot vehicles pesats, però les dimensions de l'àrea de servei són les mateixes. A més, tenint la prohibició de circular per les nacionals, o sigui que tots sí o sí han de passar per allà. Sabeu l'horari que tenen, un horari està obert, on tenen que parar també sí o sí, però arriben a l'àrea de servei i l'àrea de servei està plena de vehicles, perquè què fan? Pues està inclús propet de l'àrea de servei, aparquen el camió a la cuneta, perquè possiblement no surt més a compte pagar una denúncia per aparcar a una cuneta d'autopista que no que els agarren en el tacógrafo que s'han passat en la... La gent diu que molts dels accidents que hi ha amb els transportistes s'arreglarien si, en vez de dormir al camió, dormissin en un llit. Bueno, però a les àrees de servei poden dormir? No. I els camions també sabem que són limitats. A més, penseu una cosa, una retenció a l'autopista implica possiblement el camió en una hora de retras, però també implica que aquí camió sí o sí té que arribar al seu destí, perquè té una hora marcada per a la distribució del seu producte. Tu saps el que deu ser dormir amb un camió frigorífic que cada 10 minuts s'engega el compressor per fer fred i no es descongeli tot el que... Té de ser fora sèrie dormir enganxat al frigo. El més greu és que les persones no mos sabem
posar al lloc dels altres. Si realment poguéssim agafar, i abans d'agafar i es començar a criticar a un xòfer, o es començar a criticar a un agent, poguéssim agafar i ficar-nos en la seva situació, moltes vegades arribaríem a entendre coses que no les pensem. Per tant, no siguéssim tan caps quadrats i donem-nos en compte que hi ha un món a banda del nostre. O sigui, a banda dels nostres ulls i les nostres orelles, hi ha altres persones que també en tenen i que tenen unes problemàtiques i que tenim que saber conviure. Per la gent volen que parlis del tema important que s'ha parlat aquests dies, que és de que arriba la vinyeta el 2024. Bueno, doncs parlem d'això. El 2024 és d'aquí... Estem a juliol o setembre? Bueno, primer dir-vos que el moviment ha passat gratuïtejar. Arranca el 2015 a la carretera. Ja portàvem anys treballant i estudiant i investigant. Des del primer dia vos vam agafar i vos vam dir que la AP7 seria gratuïta. Perquè teníem clar que teníem que denunciar perquè s'havien fet irregularitats, il·legalitats. Havia hi hagut una gran mafiada que havia permetut que se renovés i s'ampliés un contracte que les seues condicions d'amortització ja estaven fetes. O sigui, un tracte de favor a unes empreses i en uns condicionants polítics de volguem dir ningú de l'oposició diguéssim res en contra. Ningú fiscalitzéssim. Surten uns quants a agafar i a dir ep, això no és correcte. A partir des de llavantes vos diem que tenim claríssim que el que volen fer és privatitzar la via pública, quedar-se totes les autopistes i totes les autovies i bueno, mos està passant l'equip tècnic a on ara se poden dir les coses perquè els mitjans de comunicació no és fàcil. Tenim uns mitjans de comunicació que, bueno, que és molt fàcil tindre'ls comprats, inclús els públics. I de proximitat algun també. Sí, a veure, només dir-vos que fàcil és poder agafar i que mos estiguen matxacant i fer-mos veure que sí o sí tenim que agafar i pagar per circular per totes les autopistes i totes les autovies. És molt greu que hem arribat en un punt que a la ciutadania la convencin de que si no és tornant a pagar, perquè, repetim, paguem contínuament i portem 50 anys que han pagat unes infraestructures que quan ja passen a ser nostres arriba el moment que, bueno, des del nostre govern de la Generalitat se treballa brutalment per a dir que sigui el primer lloc d'Espanya que s'hi fiqui la vinyeta. Una obsessió en ser els primers en demostrar que això ja es fa a Europa, que bueno, pues surten personajillos, diem-li personajillos, com en el seu moment era, últimament teníem a Damianet, o també vam arribar, tenim, com se diria, el Santi Vila. El Santi Vila, sí. Santi Vila, o sigui... Bueno, és que tots tenen la mateixa... O sigui... Tot l'Andrés Rendren us diuen... Però fixa'm una cosa. L'any vinent, per imposició de Brussel·les, s'hauran de posar peatges. I per imposició de Brussel·les, no poden dir que les àrees de servei estiguin més condicionades pels transportistes? O és que només mos fixem en el que diu Brussel·les? No. No, ningú se fica en la seguretat. Mireu el que vos he dit. Fixa't la separació que tenen, on aquí sí que hi ha una barrera de formigó, la valla colindant, on aquí pràcticament un camió és impossible passar de carrera. Primer que res, també dir-vos una cosa. Des de Santi Vila a Damianet o al Pere Macias, o sigui, tots els que han anat passant, inclús tots els presidents del govern de la Generalitat, en tot moment han agafat i mos han fet creure que pagar per usar és el millor per a nosaltres. I naturalment, no estem explicant a la ciutadania què vol dir això. Vos estan dient que per utilitzar un espai públic haurem d'agafar, cedir-li a Florentino i companyia perquè ells ho gestionen, perquè llavors haurem de pagar per circular,
per tota via de més d'un carril, inclús alguns trams de nacionals. És a dir, que si l'afectació d'una guerra a Rússia mos ha afectat a Ucrania, que mos ha afectat la pandèmia, que tot mos afecta, vosaltres imagineu el dia que per circular per aquí hi haurà un impost. Tot això anirà recarregat al producte. Per tant, o sigui, el que estem fent és que hi ha gent que s'ompli la boca de dir que està lluitant per alliberar un territori, quan el que realment s'està fent és hipotecar per tota la vida les carreteres on els romans, en els seus anys, lo van considerar públic. Una base supernecessària per a relacionar-te, per a tot. O sigui, les vies públiques és la vena que passa i que porta la sang a tots els llocs. Per tant, aquest interès en privatitzar és una obsessió per a les grans empreses que tenen a uns titelles de món polític a les seues mans i on l'oposició sempre tragarà. I aquí, este gràfic... Però home, és normal que vulguin cobrar, no? Perquè, esclar, pobrets, d'on sortiran els diners per mantindre els 9 milions d'euros que vol mantindre tota l'APC? Bueno, és que, naturalment, el que la ciutadania tampoc entén i sap és que ara fa un any va sortir una sentència que donava, me penso que eren 200 milions de multa per portar 25 anys continuats apanyant contractes diverses empreses constructores i concessionàries. És a dir, estem parlant de que ho han celebrat durant 25 anys i en vez d'agafar i retirar-los de per vida els treballs, els han ficat una multa que suposo que hauran protestat, faran recurs, però ells continuen. I tranquils, que el pròxim contracte mos carregaran una miqueta més perquè paguéssim la multa entre tots. Mirem això perquè és brutal. 2015, quan es comencem nosaltres a fer una investigació de on van els nostres diners i com se destinen. El 2015 se recaptaven fiscalment 25.000 milions d'euros. Aquesta gràfica és de taxes i impostos sobre els vehicles, no? Sí, estem parlant que aquí també tenim el que és el carburant. No, mestre? Sí, sí. Estem parlant de que tot el que va relacionat en el tema del vehicle lo tenim aquí exceptuant possiblement els diners que van directament als municipis? No, aquí també. També, també menys, estan. Menys multes, menys els 1.000 milions de multes que no estan. Sí. Els diners de les multes que això, bueno, això no té pa un programa, ni té pa 12. A veure, estem parlant de 25.000 milions. Esteu veient que any a any això ha anat muntant, però el que no sabeu és que en aquests moments hi havia un cost de 1.000 milions d'aquests 25.000 per a mantenir les carreteres i 1.000 milions aproximadament en fer obra nova. Van passant els anys, no tots els anys s'han anat complint en aquestes inversions, però cada any s'han anat recaptant més. 2020 hi ha una baixadeta, però claro, esta baixadeta és superior que el 2015. Estem parlant de la pandèmia, que això mos marca tota la vida. El 21 mos mengem esta mitja que feia falta i el 2022 mos anem a 40.000 milions. 40.000 milions i aquí mos estem gastant 1.000 milions en mantindre-les i 1.000 milions en construir-ne. Això és el que està sortint dels nostres impostos, del que trauen del carburant, de tot el que estan arroplegant i mos volen fer creure que no és suficient. I nosaltres, des d'aquí, vos volem fer entendre que el problema lo tenim no en recaptar més, que és el que volen en vinyeta, o recaptar ja directament les grans empreses. El greu problema que tenim és la gestió. S'està gestionant asquerosament aquests 40.000 milions, perquè en aquests diners, quasi pràcticament que s'està doblant,
hauria de llaure un marge per a poder tindre unes vies més segures. Unes vies que no se tindria que parlar de privatitzar. I a on? Bueno, estem donant compte que cada vegada volen més. Nosaltres això ho comparàvem en aquell joc de quan anaves saltant i t'anaves muntant la corda. Arriba un moment que la corda l'han muntat tant que ara no és una corda per a saltar, si és una soga ficada al coll de les persones, que moltes empreses tindran que plegar perquè el cost d'aquestes recaptacions fiscals cada any és superior. Ah, però jo pensava que ja havien llevat els peatges, pagàvem menys i ara resulta que paguem més. Estan recaptant més. El que ens passa... Uns 4.500 milions més que l'any passat. O sigui, 4.500 més que l'any passat i van i te fan creure que tenim un problema. I te fan creure que han anat a Brussel·les i li han dit no patigueu, els diners que ens esteu donant d'Europa, nosaltres en contraprestació, el que farem serà regalar la via pública a unes grans empreses perquè ho gestionen més i així millor i nosaltres ens llevarem uns gastos. Senyors, els gastos són 1.000 milions. Ens diuen, diu, hem deixat de pagar 600 milions de peatges i 100 de subvencions i ara n'estem pagant 4.500 més de muntada de combustible i de preu dels vehicles. És que, claro. És que anar en vehicle, anar en cotxe, no, o tindre el cotxe, possiblement hi haurà famílies que no podran. Possiblement és el que pretenen. Pretenen moltes grans empreses que vagis a un renting i bueno, aquí passem i m'ho anem una miqueta abans de passar en el tema del tema dels vehicles. Sí que voldria fer una reflexió, o sigui, l'afectació que tindrà la vinyeta, un pagar per usar en les nostres vides, és el que després serà la privatització completa de la sanitat, la privatització completa de l'educació, i d'aquí poquet no mos direm que estem en un país tercermundista, però doneu-vos compte que encara que vagin muntant els sous, els gastos arriben a duplicar-se. Per tant, si van incrementant el menjar, el gas, el gasoil, la compra que ara veurem de vehicles, o sigui, si tu vas muntant, tant mos dona que sigui un partit que sigui un altre. Realment, ningú està treballant per nosaltres. Realment, estan treballant per a unes grans empreses que s'estan beneficiant. I, possiblement, una lectura com la que t'estem fent no la pots veure en un canal públic ni en un canal privat. Mare de Déu, com estàs en un canal privat que els ho pertenei a ells? O sigui, vosaltres, cada vegada que heu sortit i heu vist que vos estan fent una matxacada de que s'ha de ficar la vinyeta, s'ha de ficar la vinyeta. Vosaltres penseu que aquells diners, aquell cost d'aquella campanya, està fet per a tindre les vies públiques a la seva disposició. Tota aquesta gent que es pensa, perquè n'hi ha gent que té diners i diu a mi ja me va bé que es faci pagar. Senyors, és que tots haurem d'anar sí o sí per les autopistes. Sí o sí anirem per les autovies, perquè se les quedaran totes. Per tant, o sigui, no et beneficiaràs. I el pobre desgraciat del que tingui que anar per una via secundària, que tornarem als 14-15 morts que teníem a la Nacional 340. L'increment de la mortalitat, que a ells sembla que els ho importa molt, però no és real. Per tant, l'afectació, per tant, este programa, bàsicament, avui l'estem matxacant per a donar bon compte que mos distorsionen en una desinformació intencionada per a que tu tingues una alarma. Sortida de vacances, accidents, morts. Senyors, sortim en hores diferents. Tenim calma, intentem arribar, prestem atenció, però l'afectació econòmica mos està afectant. Perquè qui canvia les rodes quan vol? Qui passa o es canvia en això? Qui mos podem comprar un vehicle? L'increment del preu dels vehicles. La gent comenta que ells els voldrien comprar un cotxe electrificat, però que no poden. Tots tenim un cotxe
Bueno, aquí hi ha dues històries. S'està potenciant molt la bicicleta, però realment saben que hi ha... me penso que eren 25 milions de vehicles. Tenim 25 milions de vehicles al país. Perdona, 25 milions només de cotxes i turismes, vull dir. Sí, cotxes i turisme. Cotxes, o sigui, i turismes, doncs ja estan els camions, autobusos i... Vale, 25 milions. Si nosaltres ara volem agafar i dir que molt hem de passar a un cotxe elèctric que té un cost superior, vale, aquí estem a les matriculacions. Per saber com estan les ventes, el més fàcil és esta. O sigui, tenim 25 milions de vehicles i tenim 813.000 de matriculats. Això el 2022? 2022. Estem dient que dels 25 milions de vehicles no arriba a un milió que és nou. Estos tenen de mitja 14 anys. O sigui, i això s'anirà incrementant. Per què? Passa, mestre. Pues... L'increment dels preus? Mira què et val un vehicle ara. Com ha passat? Sí, el vehicle de 30.000 euros ara en val 40.000. I no és un vehicle nou. El de segona mà també ha pegat aquesta pujada possiblement més. La gent no troba... Clar, la gent no pot comprar-se cotxes nous, se'n va a un mercat de segona mà, i el mercat de segona mà també oferta-demanda. Però això és una afectació molt dura a lo que és l'accidentabilitat. Perquè estem parlant que estos 14 anys de mitja vol dir que hi ha vehicle que té 30 anys, 35 anys que va per la carretera. No tot Déu pot comprar-se un vehicle nou. L'increment és fortíssim. Però això és un efecte cadena, que perquè els fabricants també estan preocupats, perquè fabriquen molts cotxes a Espanya, però en venen molt pocs. Bueno, tenim que parlar... Si han de fer inversions, no fabricaran cotxes en llocs que no en venen. Una de les grans exportacions i fabricacions que té el país és el vehicle. Estem parlant de que empreses que porten molts d'anys fabricant vehicles se n'han donat compte que Espanya gasta un 11%. Som consumidors d'un 11%. La resta se té que exportar, que segurament estaríem més contents si el consum de... O sigui, poguéssim canviar el cotxe. A veure, perdona, anem a fer-ho fàcil. Quants anys té el teu cotxe? No t'ho dic, tio, perquè cobraràs de cul. Ah. El meu 28. A veure, jo tinc... A veure, perdona, quants? 28. 28 anys. Jo tinc un Volkswagen que és matrícula Castelló AT, que me sembla que és del 95. Vale. Però funciona molt bé, la veritat. Contamina el que contamina. Me vaig comprar jo un de segona mà, perquè el meu ja no podia entrar a Barcelona, ja tenia 16-17 anys, no podia entrar, i vaig comprar un que a partir de l'any que ve ja no podré entrar, perquè també és de segona mà, i és del 2009. És a dir, que aquí som tres persones, i les tres persones, i dos autònoms, no podem comprar-nos un cotxe nou. I ja voldríem tindre un cotxe nou i eficient i que gastés a poc. Per tant, però aquí una comparativa... Espera una cosa. Digues. Del consum intern, no vol dir que aquests 11% de vehicles hagin sigut fets a Espanya. Sí, aquests són fets a Espanya. Sí, sí. Ah, sí? Però aquests són fets a Espanya? Vale. A part ja els que s'han importat. Vale, sí. I a part l'important no estaria aquí. Vale. No, claro. Aquí estos són els que s'han fabricat aquí i el que està dient és que un 89% s'ha de vendre fora. Clar, de què? No és el mateix fabricar mòbils i exportar mòbils que fabricar cotxes i exportar cotxes. Aquí hi ha una que val comparativa. Una fortuna exportar un cotxe. Aquí hi ha una comparativa. De costos logístics. Aquí hi ha una comparativa que ens ha fet Josep Maria abans que ha sigut boníssima. Anem a imaginar que els que fan vehicles fos una panaderia. Va, anem, baixem per a fer comparatives que entenguéssim. Anem a fer que nosaltres muntem una panaderia. Anem a muntar una panaderia en posta i ens donem compte que del 100% del nostre producte, l'11% molt consumissin en posta.
que la resta hem d'agafar i hem d'utilitzar vehicles per vendre el fora d'aquí. És a dir, que el 89% necessitem que me'l compri en altres llocs. Arribarà un moment que agafaran i diran, no, no, tranquil, on anem nosaltres i aquí no fem lo pa, perquè per un 11%... I això és possiblement una de les tamborinades grosses que mos ve. Mos ve una tamborinada grossa on possiblement molts de llocs de treball desapareixeran. Encara que mos venguin la moto de que vindran a fer bateries, de que aquí serà el nova mas, possiblement el cotxe xinès, barato, sense una experiència i sense un... A veure, sense haver passat els anys, perquè possiblement hi ha cotxe, jo vaig comprar... Hòstia, perdona, tinc un cotxe del 2006 també. No, del 2006, un León que vaig comprar per la xiqueta, on té un motor boníssim, però naturalment ha sigut per experiència d'anys. Aquell motor és un gran motor, un cotxe molt ben encertat. Avui en dia nosaltres no sabem el cotxe nou que comprarem, quina experiència en anys té. Els elèctrics, vols dir? Sí, bueno... A veure, és que jo crec que els vehicles elèctrics arribar a 20 anys de vida, jo crec que no arribaran. Perquè la pregunta és la següent. Estan recaudant 40.000 milions. Si no tenim vehicles, d'on sortiran? A veure, si ells recapten 40.000 milions i nosaltres deixem de tindre cotxes i poder col·laborar en això, mos ho aniran carregant a altres puestos. Perquè això és per a l'exèrcit, és per a... Els sous públics... Per a tot, el que sigui. Això sí, recordem que d'estos 40.000, 1.000 són per manteniment i 1.000 per via nova. Per tant, este increment, este cost, lo tindrem carregat en el que sigui. Encara que anéssim en bicicleta. Anirem en bicicleta o recuperarem el carro i el macho? Bueno, el macho no, perquè no es podrà tindre macho. El que passa que sí, que moltes famílies que ara tenen tres vehicles, o millor passaran a tindre un... Un o cap. Però que deixin de tindre tres vehicles vol dir que en vez d'haver tres persones treballant a la família, només hi haurà una persona treballant a la família. I tot no serà teletreball, eh? Perquè jo no puc fer en facilitat un teletreball, el cafè no te'l puc portar fàcilment. I tu pintar en teletreball... I transport públic tampoc. Per tant, o sigui, prenem-nos una miqueta en serió el que està passant, perquè això és una afectació molt important en les nostres vides. I això als ajuntaments també els pot afectar? Un ajuntament com a Amposta recauda 1.400.000 euros en l'impost de tracció mecànica. Si això se substitueix per una altra cosa... I altres els elèctrics estan bonificats. O sigui que ara... Veure, si, el que no recaudaran en un lloc, ho carregaran per un altre. Però possiblement la recaptació de vehicles ara podria ser que ja comencés a alguns ajuntaments a baixar-los? A notar-ho, claro. Que està baixant la recaptació de... Però, claro, tu pensa que no hi ha cap ajuntament que els pressupostos baixin, perquè, naturalment, la partida per a sous cada vegada superior, recordeu el primer pleno a qualsevol ajuntament? Primer pleno a qualsevol ajuntament per a muntar-se el preu, el sou de... Home, claro, naturalment, també, a veure, n'hi ha que se'l guanya, però n'hi ha que no. Aquí el que volem que tinguéssim molt en compte és que s'estan parlant de milions de diners. I estos diners surten del teu treball, del teu sacrifici, del que no fas perquè no pots. Per tant, és una afectació. I és una afectació com la que ara nosaltres estem tenint aquí, perquè estem suant com a cabrits, eh? Jo t'estic veient a tu i t'estic dient, estic suant. Perquè, claro, no podem tindre l'aire condicionat, consumeix. I hem de ser eficients. Hem de ser eficients, sostenibles, sobretot sigui seu. Hi ha gent que ens diu que ara que ja tenien el vot decidit, 4 dies per les eleccions els hi han dit que hi ha un partit polític que ha aconseguit un accés al Montsià des de l'autopista. Bueno, sí, dir-vos i no vos creguéssiu res del que ara en campanya electoral. Recordeu-vos que en campanya electoral ara són 50.000 promeses. Hem estat a qualsevol ajuntament,
reclamant-los a ells, això. N'hi ha alcalde que sí que s'ha muntat el carro, n'hi ha que sí que aposta, realment... Penseu una cosa, el que ara vos estan dient és que l'any passat, en este temps aproximadament, el govern espanyol va dir que faria un tercer carril des de l'Hospitalet fins a Amposta i que faria diferents inversions a l'AP7 en accessos i de més. Hi ha molts d'accessos que estan contemplats, o sigui, que es faran. Casualment, lo de Mas d'en Verge va quedar en un estudi, però que deia hi ha una partida de 900 milions d'euros. O sigui, l'Estat va dir 900 milions d'euros, els deixarem aquí per fer, això. Què passa? Que estem a una setmana justament d'eleccions i han de vendre algo. No hi ha res per vendre. Llavors el que diuen és que des de PAC dels 900 milions d'euros, una part serà allò que diem de l'accés a Mas d'en Verge, que estem en la festa d'estudi, automàticament ja apareix l'accés la redacció a Mas d'en Verge. Ja està. Un poble que justament és de la comarca del Montsià, que encara no té variant. És a dir, que si se feia una sortida a un poblet de, que poden ser 1.300 habitants, tot el trànsit que sortiria no passaria molt per dins d'una població. Això l'Estat espanyol, ja vos dic ara, que no ho farà. Té que fer la Generalitat. Correcte. La Generalitat? Però és que a més diuen... Damianet va dir... A l'alcalde li va dir que però sí, però l'Estat espanyol diu hi ha una partida reservada per això. No adjudicada. Reservada. Què passa? Que possiblement les enquestes diuen que hi haurà un canvi de govern, que ja no serà el govern socialista. Què han fet? Han dit, hòstic, doncs aprofitem els últims moments de legislatura del govern espanyol en el català per dir anem a fer això. Però no hi ha resignat. O sigui, hi ha una partida guardada, però aquesta partida no s'ha donat a la Generalitat, que a més diu que la Generalitat farà unes obres on no havia autoritat espanyola. I això és molt sospitós. A veure, però la gent el que pot saber que... diu que les obres començarien entre el 2024, que serà d'aquí uns mesos, o el 2030, que serà d'aquí uns anys. Pensa una cosa, estem una setmana de selecció, no sabrem qui manarà, qui governarà, no sabem com se gestionaran les autopistes. Perdona, t'has deixat una gran cosa. O sigui, los mateixos polítics que a nosaltres mos han dit que volen la vinyeta i que volen que no sigui gestionat des de lo públic, aquestes obres, teòricament, les tindran que pagar els altres. Vosaltres vos penseu que aquestes grans empreses que venen a fer diners ara se ficaran a fer obres? El que es ficaran és a recollir. És a dir, estan agafant i dient-li no, això és millor d'esta altra manera. Però ara, com ve campanya electoral, ara van i diuen no, que això ho aconseguim nosaltres. Realment, és com quan hi ha una foguerada, agafes pneumàtics i els fots a cremar. Crema pneumàtics que veuràs molta fum. Mira. Semblarà que estàs cremant el món, però realment, allò, al cap d'un temps, quan ja no queda... Bueno, perdona, hi ha puestos que encara estan cremant, no? Ui, fa 3 mesos que crema... Mireu, quan vam anar a la Generalitat de Catalunya, el Parlament ens va atendre excel·lentment la Carme Forcadell, sí, on li vam aportar una resolució aprovada per diferents ajuntaments del territori, la Diputació de Tarragona, fins a la mateixa Generalitat, i a la Carme Forcadell li vam dir, escolta, ja ho sabeu que en mobilitat s'ha aprovat això? La Carme Forcadell no tenia ni idea de lo que li estaven comentant, però la secretària, una secretària supereficient, va mirar aquí documentació i va dir, sí, Carme, s'ha aprovat esta proposició de llei a les Terres de l'Ebre i a diferents punts, inclús a la Generalitat. I la Carme Forcadell mos va dir, paraules textuals d'elles, lo que s'aprova a la Generalitat de Catalunya que depèn del govern espanyol és paper mullat. Va dir textualment així. O sigui, que per exemple, poden dir, la Generalitat poden dir, comencem demà les obres de Mas d'en Verge, però, evidentment, qui té la prioritat, qui mana,
qui ha d'autoritzar les obres i, a més, qui ha de ficar els diners és el govern espanyol. Un govern espanyol que possiblement en una setmana o en uns mesos canvia de part. El Partit Popular o les dretes o socialistes o qui vingui estarà disposat després de les eleccions a dir una altra vegada el discurs que d'un dia per l'altre o en uns anys se fa l'accés a Masdenverge? Recordeu-vos i que no vos enganyi ningú, que no vos manipule ningú. Penseu per vosaltres mateixos. Si realment ho haguéssim volgut, ja estaria fet. Quan a pocs dies d'unes eleccions es comencen a tirar coets, no és los Sanfermins. És perquè venen festes? No. És que possiblement estan cremant tot el que poden perquè realment, a la millor, tenen temor de perdre cadires tots. Per tant, l'experiència el que ens diu és que la nostra pressió, la vostra pressió, és la que té que fer. Que tinguen això així de xocotet, perquè si no tenen el culet ben apretadet, possiblement faran el que els donarà la gana. La pressió vostra. Deixeu-vos de bones paraules, perquè ens estan faltant el respecte. Se n'han fotut de nosaltres. I molta gent ha mort a una carretera per culpa de que no ha circulat bé. Però n'hi ha hagut que han mort perquè no estan les vies segures. Perquè no han pogut anar per una via més preparada. Perquè un 80% dels que han mort per la Nacional 340 van morir en un xoc frontal que era impossible que l'evitessin perquè un vehicle l'estava matant. Per tant, no estem aquí fent lo tonto. No venim aquí a vendre-vos res. Només venim a parlar-vos clar, a dir-vos la veritat, a dir-vos que l'AP7, l'AP2, costen 9 milions a l'any de manteniment. És més barata que la Nacional 340 per quilòmetre, perquè estan les àrees de servei. Que inclús, si s'ho ha quedat a Vertis, mos pagaria 3 milions i mig d'euros a l'any per gestionar-les. No siguésseu tontos. No es barallen per capritxo. Se barallen perquè té molt de poder tindre les carreteres. Una cadira d'un partit polític és tan important perquè signen i aquelles signatures d'ells les paguem tots nosaltres. Pressionem, exigim, fiscalitzem, denunciem. Són els nostres representants. No són titelles o no haurien de ser titelles de grans empreses. Possiblement, el futur dels nostres fills, dels nostres nets, són estos moments. Este moment que no tenim que permetre que mai en la vida una cagada ara significa que ho han perdut per sempre. Recordeu-vos, quan se van fer les autopistes eren per a 20 anys, 25, se'n van quedar 50. I ara ho volen per a sempre. No siguéssim tontos, lluiteu. Bueno, xiquets, vos deixem que suats, fa una hora i 20 minuts que estem. És una mica llarg, però és important que presteu seva atenció i si veu algú, pues, li comenteu el que estem dient i si tenen algun dubte, mos ho poden dir a nosaltres o este canal de Twitch, esta retransmissió, en breu estarà penjada al YouTube i també ho podeu compartir. També vos diem que tot el que vos estem dient ha estat documentat al canal de YouTube que es diu Prou AP7 gratuïta ja. I al canal de Twitch, este mateix logo, el nom Mai Més. Realment, bon podreu donar compte que els mitjans de comunicació, les nostres paraules, no mos veureu ni a La Sexta, ni mos veureu a Antena 3, ni a Telecinco, alto. La nostra TV3 les han passat molt putes per a poder dir el que pensem. Ha sigut sempre molt limitat, molt condicionat i en comptagotes el que nosaltres realment diem. Sobretot ens han retallat moltíssim, però tot i en això encara podem felicitar que hi ha periodistes que encara han publicat la veritat. Senyors, senyores, espavilem-nos. Mobilitzem-nos. Si volem gràcies. Canviar les coses, no és des del sofà. Vinga, bona nit i gràcies. Com que bona nit? Si és bon dia ja. Què dius ara? Si és bon dia, home.